Reunits en assemblea, els taxistes de la CAEP han decidit dur als tribunals les 25 llicències BTC estacionals que el govern vol incorporar aquest estiu a Mallorca. Critiquen que juguen amb desavantatge a l'hora de poder accedir a una d'aquestes llicències temporals. L'única condició que nosaltres vàrem posar és que fos un concurs públic en el qual els taxistes se pogués presentar amb igualtat de condició com se podria presentar un VTC. Des del moment que afavoreixen en 4 punts més a una empresa que té VTCs i en detriment del taxi, doncs creiem que ja no són en igualtat de condicions. L'agrupació empresarial del taxi es mostra contrària també a les noves tarifes del sector aprovades per l'Ajuntament de Palma. De fet, una vegada publicades al BOI, estudiaran si emprenen o no mesures legals. Un dels canvis més criticats és la rebaixa que els taxistes hauran de fer a les carreres mínimes de l'aeroport. Les diurnes seran de 16 euros, les nocturnes i festives de 18, però qui tingui la targeta ciutadana només en pagarà 13. La targeta ciutadana és una targeta que nosaltres no la gestionem. No sabem si és una targeta caducada, no sabem si és una targeta d'una altra persona, no sabem si no té saldo, i aquest descompte que han d'aplicar fan que nosaltres ho assumiguem. Els taxistes associats a la CAEP demanen més convocatòries per a xofers i reconeixen que el servei del taxi ha de millorar, però asseguren també que aquesta ha estat una legislatura, diuen, nefasta per al sector. Precisament un auto VTC, l'associació majoritària en el sector de lloguer de vehicles amb conductor a Espanya, demana al govern que reconsideri el decret que ahir va revalidar el Parlament. En un comunicat demanen a les autoritats illenques que pensin en la mobilitat a les Balears. L'associació reclama una legislació justa, que no vingui dictada per les demandes dels taxistes, com en el cas de Catalunya. Un mirall pensen de la regulació que s'ha fet a Balears.